Hola! En el vídeo d'avui us posem a prova. Durant la conversa per telèfon amb l'Andreu se m'escapen algunes paraules que habitualment posem entre parèntesis en els nostres vídeos. Com que els catalans són bilingües, sovint ens confonem i cometem errades que són calcs del castellà. Us animem a trobar els errors i endevinar com s'hauria de dir. Som-hi! Sí. Ei, Andreu, sóc la Sílvia, com estàs? Hola. Com va això? Estic bé. Saps què em va passar l'altre dia? Anava amb cotxe i un paio em va adelantar i no sé què va fer, que de cop el cotxe li va fer un gir de 180 graus. Per sort, no ens van fer mal, però em vaig fotre un susto. Què? Ja heu trobat els dos errors? Exacte. Adelantar i susto. Sí, Andreu, sí. Sí, ja sé que s'ha de dir avançar o passar al davant d'un cotxe. Doncs això, que em vaig fotre un ensurt. I ara? No. No es va parar ni va baixar del cotxe. El paio va girar al mig de la carretera i es va anar tan tranquil·lament. Molt bé. Per dir que marxem d'un lloc i ens n'anem a un altre, no hem de dir es va anar. Hem de dir se'n va anar. Se'n va anar tan tranquil·lament. Sí. No va passar res al final, però quasi tenim un accident per culpa seva. Fantàstic! No hem de dir quasi. Hem de dir quasi o gairebé. Gairebé tenim un accident. Ja, és que quan condueixes has d'estar sempre al tanto i anar amb molt de cuidado. Sí, Andreu, tens raó. Sempre has d'estar alerta, no al tanto, i anar amb molt de compte en comptes de cuidado. Què hi farem? I tu? Què m'expliques? Hem de pensar com engrescar els que veuen els nostres vídeos perquè es facin membres del Patreon. M'encanta veure que hi hagi tanta gent que vol aprendre català. Sí, a mi també em fa molta il·lusió veure com creix el Patreon d'Easy Catalan. Hem de començar a preparar el vídeo addicional que farem per quan tinguem els 15 mecenes. I has començat a preparar els exercicis dels vídeos per quan en tinguem 30? Sí, aquests dies he estat mirant diferents webs i penso que podríem fer exercicis interactius basats en els nostres vídeos que es puguin fer des del mòbil i l'ordinador. Ah, molt bona idea! Va, que anem molt bé. En 4 dies arribarem a 1.000 subscriptors al canal. Escolta, al final et vas comprar aquell moble? En sèrio? Però com pot ser si l'última vegada vam medir-ho i amb el metro hi feia 145 centímetres, no? Com pot ser que ara no hi vagi bé? Genial! No és en sèrio, és de veritat o de debò? I el verb medir hauria de ser amidar o mesurar. Però a veure, l'espai que tens a l'habitació fa 145 centímetres d'ample, no? Llavors, quin tamany fa l'armari que t'has comprat? 145? Ostres, però les parets haurien de ser molt rectes i tu molt bo amidant, eh? Bé, suposo que tampoc és tan greu. El deus poder tornar, oi? Sí, el tamany no importa, però la mida sí. Què dius? Que te l'has comprat a plaços? Un armari? Però qui l'ha dissenyat que sigui tan car? Mare meva. A plaços. Bé, a terminis. Podries haver anat a mirar diverses botigues, a veure si hi havia cap altre armari que t'agradés abans de comprar-te'l. Sí, ara ja està. D'acord. Vinga, que vagi bé. Adéu. Molt bé, Sílvia. Adéu. I l'últim l'heu endevinat? Molt bé. En lloc d'anar a mirar diverses botigues, hauria d'haver dit anar a mirar diverses botigues. Heu trobat els 10 errors? Escriviu-nos en els comentaris
quins heu endevinat o quins us han sorprès més. Penseu a subscriure-us al canal i si voleu el vídeo sense subtítols, el trobareu en el Patreon. Adeu! Quasi o gairebé. Fantàstic! No és quasi, és quasi.